Molt bé, doncs recordem que aquesta transmissió és possible gràcies a l'empenta també que alguns col·laboradors ens fan econòmica. Comença la segona part, ataca el Club Esportiu Molins de Rei. Veiem Adrià Casaín, que hi ha hagut canvi a la porteria molinenca, no? Així és, ho comentaves tu abans, que podia ser que l'entrada del Molins es pogués permetre algun tipus de canvi, i aquí el tenim, entra Sílvia Zambrana en lloc de Cruz. Sílvia Zambrano, minuts de refresc per la Cruz Robres. Veiem en canvi que les jugadores de camp segueixin Solana, segueixin Chasso, segueixin més o menys doncs, l'equip principal que ha sortit de la primera part. També pel Puig d'en Valls, ja no està la jugadora aquesta tan corpulenta, i primer atac del Puig d'en Valls, gran jugada individual des de la banda esquerra d'Ainhoa García per fer el seu gol. Han començat també marcant a la primera part, David, Esther, el Puig d'en Valls, però després la cosa s'ha torçat una mica, no? S'han desinflat. Sí, sí. Hi ha canvi entre la Itxaso i la Laia. Uh-huh. Està jugant la Itxaso ara de lateral i la Laia d'extrem. Uh-huh. És un canvi també força habitual que fa Isarra Bassa durant aquesta temporada, intentant aprofitar al màxim doncs, les capacitats i les característiques de les seves jugadores. Pena màxima a favor d'Itxaso, força rigorosa per cert, que llançarà i atura la portera del Puig d'en Valls, que sense cap mena de dubte és la millor de l'equip balear, i fixeu-vos en el resultat, 20-9, això ho diu tot. Juga el Molins des de l'extrem, molt encerrada Laia Bermúdez, xiula en falta, Itxaso Egaña, però no sé l'àrbit que diu que es posi de manera correcta l'esfèric en joc. Juga Inés Solana des de l'extrema esquerra, per Gemma Rebolà, que busca Sandra González, però no la troba. Un altre cop Itxaso Egaña per la banda dreta, busca la jugada individual, la passa per Laia Bermúdez, que es fa la finta des de l'extrem, canvi de banda per Inés Solana, de Vaselina, al pal. Jugada bonica, jugada preciosa, jugada d'handbol, espectacle, que el Molins està ballant contra el pal. Adrià, aquestes jugades t'agraden, eh? M'encanten, aquestes vaselines, ui, gol. Gol també del Puig d'en Valls, que pensa que té una miqueta doncs, de reacció, Victòria Núñez des de l'extrem dret. Deies, Adrià, que aquestes... Deia, sí, les combinacions aquestes ràpides m'encanten, i sobretot quan una jugadora encara la porteria i defineix amb vaselina, això sí que m'encanta. Mm-hmm. És doncs, una mostra de classe, de canell, de sant i freda també. Una cosa que segur que el David Guerrero quan jugava a l'handbol no feia. Exacte. Juga al Club Esportiu Molins de Rei. A partir de la seva pivot, Sandra, gol! Sandra, les pivot del Molins de Rei, que tot i no ser corpulenta, sí que és molt hàbil. Ha fet una finta d'esquerra a dreta, girant-se molt ràpidament i aconseguint el gol número 21 per les molinenques. Sandra González, que està sent la màxima anotadora d'aquest partit, porta 6 gols. És l'eterna jubilada, perquè sempre jubila, però no es jubila mai. És allò de que ho deixo, no ho deixo, bé, doncs una miqueta això, què passa als equips? Són les ganes de jugar i les ganes de disfrutar de l'handbol. Que sempre poden. Gol de Laia Bermúdez, un altre contraatac al Puig d'en Valls, que no sap defensar el contraatac del Molins. Com somriu Inés Solana, com somriu Itxaso Egaña. Partit tranquil al Poliesportiu Municipal. I si segueix així, que segueixi molts anys. Vull dir, si no, evidentment, no diem el contrari. Està en plena forma. Sí, sí. Sí, perquè a més durant la primera part ha demostrat que s'entenia més molt bé amb Cruz. Ara gran aturada també de la portera del Molins, el refús, i ara gol del Puig d'en Valls. Jugada una mica estranya, gol de Marina. Compte que la primera part no ha jugat en atac. Exacte. Estava fent canvis defensa-atac, vull dir, és màxima la golejadora. Vull dir, perquè es vegi... Contraatacs. Sí, sí, que si bé tots han sigut de contraatacs. Sí, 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 no? Per això dic, el pilota canviava Cruz des de la porteria, sí, i que anava, sí, directe, sí, a les seves mans i cap a dins. Itxaso Egaña busca la jugada individual al pal i pena màxima, molt clara, Itxaso Egaña, que ha fet una jugada individual i sembla que s'aixeca, semblava que es podia haver fet mal, Adrià? Sí, però finalment ha estat res, crec. Bé, això és bo, perquè Itxaso és una de les jugadores importants d'aquest Club Esportiu Molins de Rei, com ho són totes, realment. I ha refusat llançar el penal. Llançarà la pena màxima Maria González i aturada un altre cop de la Laia Justicia, jugadora destacada. I tot i bé fallat el penal, José, m'encanta quan les jugadores d'handbol es llancen, tirant un penal, es llancen al terra, tipus Juanín García, m'encanta. Estàs, aquí t'has lluit, tipus Juanín, és un mite, a mi m'encanta Juanín García, és un dels meus jugadors preferits, l'extrem blaugrana del Barça d'Esport. No hi ha gaires, que es llencin. Sí, sí, per això Juanín és l'únic que conec. Exacte, un Barça que també es juga al seu, no sé, a la Champions aquest cap de setmana.
la Copenhague. Si ho voleu veure, perdona la Falca, poseu com ràdio aquest diumenge. Demà a les 8? Demà a les 8, precisament. O sigui, quan acabi aquest. Sí. Narració feta de l'emissora gran de Ràdio Molins de Rei. Un altre gol de l'extrem dreta, Victòria Núñez, David, que està fent la jugadora destacada en aquest inici de la segona part de les Balears. Sí, ara sembla que s'estan trobant almenys una mica més còmodes després de la mitja part. Ja no és l'exhibició del Molins que estaven patint abans. Veiem que surt al poliesportiu municipal la jugadora del Molins, Aurora Bernabé, que és una altra de les clàssiques d'aquest equip, que porta una pila d'anys jugant i que pot aportar experiència, pot aportar, doncs, saber una miqueta controlar el ritme del partit, els tempos, allò que fa Xavi en el Barça de futbol, això que fa l'Aslo Nagy en el Barça d'handbol. Quan tenim pena màxima, de nou, ara sí, llançarà Itxaso Egaña. Gran Laia Justícia, que de moment ha aconseguit aturar totes les penes màximes en aquesta segona part. Veurem aquesta, Itxaso, gol, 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 gol. Aquesta sí que ha entrat. Aquesta sí que ha entrat, ha enganyat completament a la portera, semblava que la llançaria cap a l'esquerra i ho ha fet finalment cap a la dreta. Gol d'Itxaso, 23-12, déu-n'hi-do, el Club Esportiu Molins de Rei. Adrià, veiem que escalfa algú? Escalfa una jugadora del Molins de Rei, però porta la sudadera i no podem apreciar el número. Ara mateix juga el Puig d'en Baix per la part central. Atenció, que pot llançar el contraatac al Club Esportiu Molins de Rei. Pilota llarga un altre cop per Itxaso Egaña, que fa la finta i se'n va, i la pilota al pal. Es lamenta Itxaso després de malgastar una de les jugades, doncs, més clares del que portem de segona part. Veiem la defensa 5-1 que fa el Club Esportiu Molins de Rei, que està fent molt de mal a l'atac estàtic de les Balears. Jugant per la part dreta de l'atac, busquen una combinació, gran defensa del Molins, acaba xiulant, falta l'àrbitre, però molt segures enrere. Juga el Puig d'en Baix per la part central de l'atac, ara pèrdua de pilota, contraatac que llença el Club Esportiu Molins de Rei, Itxaso Egaña, ara sola, gol, no, al pal! Itxaso, que no s'ho creu, l'errada, llença Inés Solana i també la falla, el rebuig. Després del contraatac molinenc. Entre els pals i la portera. Ha començat malament la segona part. El bo d'aquesta segona part és que realment tampoc el Puig en Baix està aconseguint fer gaire cosa en atac, però si no... Adrià, fixa't que Itxaso surt enfadada, eh? Surt enfadada, sí, sí. O sigui, tot i anar guanyant de 11 gols, al fallar aquesta acció s'enfada, sí, sí. Ara veiem que ha fet una aturada la portera molinenca. I tornarà a tenir la pilota al Puig d'en Baix perquè prèviament el col·legiat ha xiulat falta. Ataca pel centre el Puig d'en Baix per la banda dreta a partir de Maria, que la passa per Jennifer. Jennifer un altre cop per Maria per la part central. Aprofita per fer canvis al Puig d'en Baix. La tenen una altra vegada per l'extrem. Victòria Muñoz, golaç de Victòria Muñoz. Golaç per l'extrem dret, li reclama Issa Rabassa, si no m'equivoco, sí. Una mica més d'atenció a Inés Solana. Així és, Issa Rabassa. Li comentava ja abans, Issa Rabassa, la capitana, una acció i, bueno, això, aquesta mala defensa, per així dir-ho, del Molins de Rei, i un altre cop ha tornat a fallar a la defensa del Molins de Rei i es cabreja un pèl més, eh? Que no es dormin gaire, que això hi ha molt de nivell, són unes fases d'ascens a la divisió d'Honor Plata, i veurem què passa. Ara, gran aturada un altre cop de la portera del Puig d'en Baix, que s'anima a llançar el contraatac ràpidament mitjançant Maria. Maria, un altre cop per Ainhoa. Ainhoa, que la perd. Quines errades que tenen en atac, eh? Sí, sí, i ho aprofita el Molins mitjançant Laia Bermúdez. Gol, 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 gol. Laia Bermúdez, gran transició, defensa-atac. S'ho ha fet ella soleta. Gol 24 del Club Esportiu Molins de Rei. I cinquè gol de Laia Bermúdez. Gran partit, eh? Màxima golejadora, és possible? No, porta un més, la Sandra González. A veure si repassem els apunts, Adrià, eh? I si no t'apuntes a Pragma, que segur que t'ajuden a fer-ho bé. Exacte. Anem a veure com ataca el Puig d'en Baix. En atac estàtic, està fent-li molt de mal la defensa molinenca durant tot el partit. Maria, pèrdua de pilota novament. Ara no, ha xiulat falta l'àrbitre abans. Llavors es pilota pel Puig d'en Baix. Un altre cop. La té Anna per Jennifer. Falta d'Inés Solana, pena màxima, ha estat molt llesta Inés Solana intentant, doncs, evitar que s'introduís l'extrem del Puig d'en Baix fent la falta amb l'esquena. Ha anat una mica tard.
i l'ha enganxat encara en desplaçament. Exacte. Però és el forat que estan trobant últimament per aquesta banda en atac. Pena màxima a favor del Puig d'en Valls i gol d'Ainhoa García. No ha pogut fer-hi res la portera molinenca per aturar aquest llançament. Diferència ara mateix de 10 a l'electrònic quan passen 9 minuts d'aquesta segona part. No s'apropen gaire, però si veiem a la primera part... En el parcial de la segona part va guanyant el Puig d'en Valls. Exacte, és a dir que... 4-6. Si veiem que el partit podia ser molt plàcid, ara mateix no sé ben bé... I targeta groga. Targeta l'entrenador. L'entrenador, sí. Vale. Què has vist, Adrià? Li haurà reprotxat alguna acció, sí. Bé, l'entrenador que es posa nerviós, el del Puig d'en Valls, ara mateix juga Inés Solana per l'extrem dret. Gol d'Inés Solana! Que referma aquesta superioritat del Club Esportiu Molins de Rei. Ho ha celebrat amb ràbia la capitana, perquè veia com no estava fent una segona part tan bona com la primera. La diferència aquesta de gols també ajuda que estiguis molt més relaxat i això també baixa el nivell en defensa. En defensa, com en la jugada que acabem de veure ara, quan Irene Carrión... A la primera part hauria estat impensable. Sí. S'enfada molt i s'arrebaixa davant el temps mort perquè porta, com ho contava abans, moltes jugades... Reclama més tensió ara, la defensa de Molins de Rei, segueixen arribant gols, i sobretot per aquesta banda, com deia el David, molts gols de l'equip visitant i sobretot per aquesta banda. Jo crec que ara els hi toca bronca, eh? Això parla de l'exigència del Club Esportiu Molins de Rei, que tot i guanyar atenció de 10 en l'electrònic en el minut 10 de la segona part, l'entrenadora doncs fa bronques. Ha estat immediat, o sigui, el marcar directament el Puig de Valls, directament ha agafat la targeta que tenen les entrenadores per donar a la taula i demanar aquest temps mort i en seguida fer el gol i entrar aquesta carta, sí. Bé, Esther, ha baixat una mica el nivell del Club Esportiu Molins de Rei en aquest inici de la segona part, evidentment. Sí, home, la primera part ha sigut quasi bé perfecta, en sortia tot. I ara principalment és això, eh? Vull dir, imagino que la tensió, ja no estàs tan tensionat, veus que el partit va bé i això és un problema en defensa, evidentment. Si no estàs tensionat en defensa, totes les possibilitats que tens de fer contraatacs, que la majoria de gols a primera part els hem fet de contraatac, doncs evidentment si no tens una bona defensa no recuperes pilotes i no fas contraatac. Bé, esperem que es torni a animar una mica el Club Esportiu Molins de Rei perquè volem veure gols, volem veure espectacle, clar, el Club Esportiu Municipal. Transmissió en directe a www.viumolinsderrei.com. Això també, sintonia de Ràdio Molins de Rei, la ràdio nostra, els mitjans de proximitat amb l'esport local. La jugarà mateix Sandra Baño per la part esquerra, busca la jugada individual i la combinació amb la pivot, però finalment no ha pogut ser, torna a ser la pilota pel Molins. Ara mateix ha defensat ràpidament Ainhoa García per part del Puig d'en Valls, fent una gran defensa. S'animen les Balears, s'animen unes a les altres i el públic també veu com la cosa es pot escurçar una miqueta, que no serà tan fàcil com semblava. I ara falta un atac ben buscada tant per Sandra Baño com per Inés Solana. I tenim jugadores ara també noves a la pista, Laura Baraldés, abans han sortit poc i ara ja la tenim. Molt bé, rotacions d'Issa Rabassa, que deu dir, escolteu, si no teniu tensió, doncs mira, no teniu minuts. És el que hi ha. La juga Aurora Bernabé. Per la part esquerra, juga per Inés Solana per Sandra Baño, Sandra Baño que busca la jugada individual, transició força ràpida i falta a favor del Club Esportiu Molins de Rei. També s'han espavilat en defensa, Esther, el Puig d'en Valls a la segona part, eh? Jo crec que és més... Menys del Molins, no? Sí, més de mèrit del Molins que mèrit del Puig d'en Valls. Sí, sí. Perquè no estan circulant tan bé la pilota i després que la primera part és que la majoria de gols han vingut de contraatacs. I ara mateix també ha vingut un gol de Maria González, que està sent una miqueta la jugadora en la qual recau la responsabilitat ofensiva en aquesta segona part. I també Adrià s'ha retirat Inés Solana. Exacte, ha hagut canvi d'estrelles, per així dir-ho. Entra Itxaso Ganya i se'n va la capitana Inés Solana. Tu sí que estàs fet una estrella, Adrià. A veure, juga el Puig d'en Valls per la part esquerra. Un altre cop pel centre, combinant per Jennifer per Maria, que no controla malament, llença el contraatac mitjançant González per Itxaso i Canya, el Club Esportiu Molins de Rei per l'extrema esquerra, es creua per sota, gol, no golaç, no golaç d'Itxaso i Canya amb rosca suau. Aplaudeix el Puig Esportiu Municipal, que també s'anima, Adrià. Excel·lent toc de muñeca, aquesta sí que m'encanta, més encara que els penals quan acaba el jugador del terra, aquesta sí que m'encanta. Quin canell que té Itxaso. Aquest és un dels gols de qualitat, dels que l'afició rival també t'aplaudeix. Sí. Això són coses del senyorio.
juga el Puig d'en Baix després d'un tir lliure, juga Maria per la part dreta, una altra pèrdua de pilota, però això la falta molt rigorosa al col·legiat, que també doncs està pitant, com t'ho diria, una miqueta doncs allò sapiguent doncs que el partit està una miqueta doncs a favor del Molins, que està la cosa força clara i no vol fer-li mal a les jugadores balears. Ara per la part central ho torna a intentar, el Puig d'en Baix, llançament estratosfèric des de molt lluny d'Ainhoa García Castro, ha entrat per l'escaire esquerra de la porteria del Molins. Gol número 16 del Puig d'en Baix. Jo el tema dels passius no els entenc, perquè fa estona que estàvem amb un braç aixecat no, no s'atreveix i no s'atreveixen mai a xiular. Això són coses una miqueta, allò que comentàvem abans, no? Que, doncs, que la diferència és gran i llavors doncs, queda una mica doncs, malament xiular en contra de... Doncs no aixequis el braç. Exacte, calles. Exacte. Tu ho entens, això dels passius, Adrià? Bueno, quan és passiu s'ha de pitar, però estic d'acord amb tu que en algunes jugades ja quan el marcador ja està com està aquest, doncs sí que l'àrbitre es pot arribar a pensar, doncs mira, no el pito. Jo el que sé és que realment la segona part és molt meritoria, la que està fent el Puig d'en Baix, sí. I vés a saber si al final acabarem patint. Esperem que no. Juga per la banda esquerra i Noa García, jugadora molt activa que perd la pilota, la torna a agafar Itxaso Egaña que busca el contraatac, tot soleta, es queda sola, gol, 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 gol. Itxaso Egaña, que no ha necessitat l'ajuda de cap de les seves companyes i acaba de marcar un nou gol. Quants porta ja David Guerrero? Sisè gol d'Itxaso Egaña. Déu-n'hi-do, eh? Sí, se continua per davant la Sandra González amb 7. Bé, en tot cas veiem com el Puig d'en Baix, tot i portar el domini del partit, li costa una barbaritat fer gols i el Molins en un contraatac ho aconsegueix amb certa facilitat. Juga Maria, aturada ara del Molins i pilota serà pel Puig d'en Baix de nou. Sortit per fora de banda. Atac central per Maria García, que combina amb Iris Fresneda. Un altre cop Ainhoa García, que se'n va tot soleta. No, abans ha fet la passada cap a Marina Ribas, que aconsegueix el gol un altre cop pel Puig d'en Baix. Molta rotació, per part d'Issarrabàs, Adrià. Sí, molta rotació. Ho has comentat tu, abans de finalitzar la primera part, que és possible que hi haguessin aquests canvis, els estem tenint en la porteria, com al camp constantment, sí. Ataca el Club Esportiu Molins de Rei, en aquest cas en estàtic, per la part esquerra, que bé s'han anat ara mateix. La jugadora del Molins, que està portant el pes del partit, Maria González, per aconseguir un nou gol en aquesta segona part. Màxima anotadora del Molins en aquest segon temps. Amb vol de nivell i el poliesportiu municipal. Són les fases d'ascens a divisió d'honor plata, el que seria la segona divisió en futbol. L'Ale Port en bàsquet. Juga Maria pel Puig d'en Baix, ataquen estàquit, una miqueta lent, una miqueta lent. Les jugadores balears que no saben com passar de la defensa molinenca. I ara gran aturada de la portera en aquesta segona part del Molins de Rei, Sílvia Zambrana, que ara mateix és substituïda. I a canvi, sí. La tercera portera. Surt Marta Bermejo, una portera sortida de les categories inferiors del Club Esportiu Molins de Rei. L'embol de base que també té molt de futur. És aquí on és el futur. Jugues Aurora González. Ara mateix falta una miqueta, no sé si estranya, no, Esther? No sé ben bé què ha passat. Bueno, no, va, en un principi sí que és falta, perquè hi ha hagut un agafat del braç de la Sandra, però el que passa és que bueno, ara estan agafant molt bé a la Sandra, perquè veuen que el perill ve d'ella. Exacte. En relació al que deies de la promoció de l'embol, uh-huh. Està per aquí el president de la Federació Catalana. Espero que em senti. A veure, espera un moment perquè Xaso Ganya ha enxulat al final pena màxima en aquella jugada i ha acabat d'aconseguir un nou gol pel Molins, 30-17. Què deies del president de la Federació Catalana? Que no, anant trenxa per davant, això ens interessa. No, el tema de que crec que no s'està treballant gens bé des de la Federació Catalana el tema de la promoció de l'embol. Uh-huh. Tenim aquest, de cara a l'any que ve, ens trobem amb un equip de juvenils, amb poques nanes, i no se'ns permet, sí que se'ns permet jugar, però no puntuarem, pel fet de, com tenim només una juvenil i la resta que jugaran seran cadets, no deixen però que puguin competir. Però això, en sèrio, costa... Vale, aleshores... Això no ho he vist en cap vale. Esport, eh? Quan tu tens un problema de que a l'embol, o a l'esport que sigui, en femení a més, que sempre costa... Sí.
El que has de potenciar és que sí, de la manera que sigui, aquestes nanes puguin jugar, perquè d'altra manera perds. Aturada increïble de la portera del Puig en baix. Un altre cop a Maria González. Perds la possibilitat de que aquestes nenes segueixin practicant en vol o a l'esport que sigui. Mm-hmm. Doncs mira, potser avui no, perquè anem una miqueta justos en el timing de la ràdio nostra, però demà, si també és per aquí, saludarem el president de la Federació Catalana i li preguntarem. Clar que sí. Juga el Puig en baix, mitjançant Maria Ribas, que aconsegueix un altre gol. Una jugada força estranya on ha dubtat una mica la defensa del Molins, no, Adrià? Ha dubtat molt, jo començo a ser normal, creo que d'aquests dubtes ja estem a una diferència, ja cada cop més i més avoltada, queden ja, bueno, 10 minutets, una mica més, i és normal que hi hagi un pèl de tranquil·litat tant en defensa. Jo no vull imaginar-me un final d'aquestes fases d'ascens on el Molins necessiti el gol a baràs. I sembla que Maria González pensa com jo i decideix fer un altre gol per part del Molins, minut 18. Club Esportiu Molins darrer 31, Puig d'en baix 18. I el que també és important, que no hem comentat, quan parlàvem dels calendaris, José, que bueno, quan vaig veure que els calendaris d'aquest campionat, que el Molins sempre juga el segon partit, i això és molt important saber sempre què ha fet el rival. Ara, bonic gol per part del Puig d'en baix, ha estat Ainhoa García amb la seva mà esquerra, qui ha pogut enganyar Marta Bermejo. No sé, vaja, m'ha deixat una miqueta trist, això que ens explicava l'Ester sobre la Federació Catalana d'Handbol. Fem la crida fins aquí que ho tornin a pensar, aquestes decisions. No, demà ja buscarem el de la Federació. Pues aleshores, li podeu preguntar també que com és que a l'any que ve aquestes noies que s'estan jugant avui a pujar de categoria, per què no a nivell de Federació Catalana apreten a l'Espanyola, perquè en comptes d'haver dos sectors, hi ha tres o quatre sectors, que econòmicament faria molt bé més possible que aquestes jugadores que lluiten. Atenció, un altre cop, perdoneu que us talli, perquè el partidàs que està fent Maria González, tota soleta, quants gols ha marcat ja? 10 gols. 10 gols. Mare meva, quin partidàs. D'això se'n diu aprofitar les oportunitats. Que potser si es fessin més grups seria molt més fàcil. Econòmicament seria molt més factible. I aleshores, l'esforç que fan aquestes noies per al final haver de renunciar... Bueno, l'any passat ja els hi va passar. Com a mínim facilitar-ho d'alguna manera. Tampoc estem en una situació econòmica, ja sabem tots com estem, doncs facilitem aquesta possibilitat. Evidentment, si les institucions, en aquest cas les federacions, doncs posen traves en comptes de facilitar una mica el treball dels clubs, malament anem. Juga el Puig d'en baix. A veure, Balears, no sé com anirà la cosa, però realment el nivell que estan mostrant avui no és gaire bo. Mira, nova jugadora també a la pista ha sortit, Lourdes Rubí, que actua de pivot a les Molinetes. Exacte, també ha sortit Coral, una jugadora que farà 1,90 m com a mínim per part del Puig d'en baix, aturada de Marta Bermejo. Falta. No, falta en atac. No, falta en defensa del Club Esportiu Molins de Rei. Sí, ara ens havia... Sortia la Sandra en contraatac, però no. Ataca el Puig d'en baix per la part dreta, una altra falta. Ara veiem que hi ha una rotació espectacular. Està jugant amb les suplents i s'arrabassa gairebé. Bueno, hi ha un 32-19 en el marcador, queden 9 minuts. I ara gol del Puig d'en baix, Noa García. 32 gols en un partit d'handbol femení són molts, Esther. Està bé. Hauria de ser això sempre. El que passa és que és això, és el que hem dit. Vull dir, això et demostra que la defensa és molt fluixa. Recordem l'anterior marcador, 26-25 a favor del Mislata, una de les favorites, l'equip de la Comunitat Valenciana. Les valencianes a fora, quan a la mitja part estaven comentant, diu, jolines, per no dir una altra cosa, que és el que hem dit. Com corren estes del Molins? Bueno, això és bo, que tinguin por. Sí, sí. I si no la tenen, nosaltres els hi posarem, perquè vivim l'esport tant a www.viumolinsdelrei.com com a Ràdio Molins de Rei, minut 21. Quines cares fan les jugadores del Molins de la banqueta, Adrià? Tranquil·litat, bueno, comenten jugades, tranquil·litat absoluta, tot s'ha de dir. Bueno, ara celebren ara la rana. L'aturada de Marta Bermejo, exacte, que ha estat força bona. Sí, veiem tranquil·litat, veiem a Inés Solana comentant amb un preparador tècnic, imagino, amb molta tranquil·litat. Pilota pel Puig d'en baix, que si aquí contés la possessió d'alguna cosa tindria molt més que la del Molins de Rei, però bé, l'efectivitat i el contraatac és el que està manant en aquest partit al poliesportiu. Juga el Puig d'en baix per mitjançant Maria per la part central, que intenta fer-se empentes i rodolons i ha aconseguit treure-li la falta la jugadora del Molins. Gran jugada.
per part del Puig d'en Valls. De reclama un altre cop i s'arrabassa. Atenció a les jugadores molinenques. Juga el Puig d'en Valls per l'esquerra, ara han xiulat passiu. Atenció, que s'ha fet molt de mal, sembla una jugadora del Puig d'en Valls, Adrià. Sí, és que això entren ja les... S'ha donat un cop a la cara, no? Jo juraria que l'ull. Sí, sí, pot ser. Entra l'entrenador mateix a la pista a veure què té la jugadora. I no surt la Creu Roja? De moment no, no? No. Bé, sigui com sigui, demà els partits són a la tarda, no? Sí. És a dir, que tenen el matí lliure les jugadores. Sí. No sé què faran, però potser el que poden fer és anar de compres. Poden anar a comprar-se roba. I això, el millor lloc on ho poden fer és a Sant Feliu de Llobregat. Aquí al costadet, tres minuts en tren, O si volen anar escalfant, mira, van corrent pel polígon. I fins a Rambla Marquesa Castellvell, número 73, on trobareu la botiga de roba Manà, botiga de roba per dona, i on trobareu la millor roba per dona que hi ha a la zona. Però tu, David, què vols? Que juguin tres partits en un cap de setmana i que se'n vagin corrent a Sant Feliu? S'ha d'escalfar, no? Mare meva, però tu ets un bèstia, eh? S'ha de mantenir el to. S'ha de mantenir el to, sí, sí. Què s'acostuma a fer, Esther, quan es viatja per unes fases d'ascens d'aquestes? El matí es descansa, s'aprofita per fer turisme, què es fa? És que, a veure, a veure, les vegades... T'he posat en un compromís, sí. Vam anar tres vegades a campionats d'Espanya i la veritat és que una d'elles, l'entrenador, al matí ens va dir, diu, he estat a punt d'agafar-vos a totes i marxar cap a Molins, perquè vam liar una mica de farana dintre de l'hotel. Ostres, aquestes són les històries que ens agrada, eh? Aquí, el David i a mi. Aquest és el valor afegit. Exacte. Vam marxar, l'Aïssa Rabassa, l'entrenadora del Molins avui, va ser una de les incitadores del mar de Déu. Mira que se li deu sèria, eh? No, no t'ho creguis. Que se li deu sèria, com a mínim a la banqueta, quina impressió et dona, Aïssa Rabassa, Adrià, que seguint? Serietat completament. Bueno, i mentre esteu fent broma tots vosaltres, la jugadora del Puig Valls ja està aixecat. Anna Bonet ja està... Bueno, quan està a punt d'entrar la Creu Roja, s'ha aixecat, sí que sembla que també tenia un problema a la cara o a l'ull, està a la banqueta ara mateix, bueno, sembla que no està res greu, eh? En tot cas, juga el Puig d'en Valls, que s'animen, segueixen lluitant. Volen també que el gol a Baratxa no els hi quedi gaire malament, ho fan per la banda esquerra, imprecisions en l'atac del Puig d'en Valls, que combinen amb Coral, un 90, aquesta jugadora, que no s'està mostrant gens efectiva, tot i la seva corpulència. Juga Ainhoa García per la part esquerra. Ainhoa, que sí que està fent un gran partit, quina patacada s'han portat. Possible exclusió, no sé... Sí. Dos minuts, finalment, per la jugadora del Molins, per Clara Márquez, que acabava d'entrar en aquesta segona part. Superioritat numèrica pel Puig d'en Valls, que efectuarà en breus instants el tir lliure. Juguen per la banda esquerra, mitjançant Ainhoa García. Ainhoa García, que es creua ràpidament la seva companya, llença el contraatac. Ara mateix molt llesta la jugadora del Puig d'en Valls, que quan veia que l'àrbitre li havia xiulat falta en atac i que el Molins podia sortir al contraatac, l'ha llançat la pilota fora. Bueno, 6 minuts pel final. 32-20 guanya el Molins. 32-20 guanya el Molins. Juga Itxaso Eganya. Itxaso Eganya per Aurora Bernabé, que perd la pilota. L'han xiulat. Peus. Això és un ambient de relaxació, eh? Ens ho estan transmetent una miqueta les jugadores a nosaltres, també. Atac. Sí, falta en atac i atenció, possible contraatac. Aurora Bernabé, que li diu a Marta Bermejo, ep, no, calma, anem a controlar el partit. Calma. Tranquil·litat, queden 6 minuts. Això ja està fet. Potser mantenir una miqueta el to físic de cara a demà, no tenir ensurs. Imagina't, José, quina tranquil·litat ha tenir el Molins perquè no busqui el contraatac, eh? Sí, perquè és una mica obsessiu el contraatac del Molins. Exacte. Doncs aquesta obsessió, l'atac estàtic que no se li dona tan bé a les jugadores de verd, taca per l'esquerra el Molins, per la pilota, ara s'estan en una gran disputa, serà pilota finalment pel Puig d'en Valls, fora de banda. Anima la seva portera a les companyes. Juga un altre cop Yaiza. Yaiza per Maria. Maria per l'extrem dret, gran aturada de Marta Bermejo, que s'està reivindicant en aquests minuts de la segona part. Itxaso Ganya, que torna amb aquesta solidesa a dir, bé, anem a jugar tranquil·les, atac estàtic, no correm, guardem esforços per demà. Juga Aurora Bernabé, un altre cop per Gemma Rebolà, que perd la pilota, però no, perquè xiula falta directa. El col·legiat, Aurora Bernabé, l'han posat ja en disposició, juga pel centre,
es creua Maria González, pèrdua de pilota del Puig, la recupera el Puig en baix, falta del Munis evitant el contraatac. Bé, una miqueta ja ensupida el partit, realment. Som una menys ara en atac, ara em sembla que no, ara no, ara ja han recuperat una. I Chasso Ganya, que ara sí, decideix llançar el contraatac i ha fet una passada una miqueta dolenta a la jugadora del Molins, Clara Márquez, que s'havia avançat, potser precipitat una miqueta en aquesta contra. Veiem Adrià Casaín, que està tenint forces minuts, sobretot en defensa Lourdes Rubí, que és una jugadora poc habitual. Sí, forma part d'aquestes rotacions que comentàvem abans. També ha jugat ja fins a tres porters, fins a tres porteres ha posat el Molins de Rei, o sigui, rotacions absolutes, sí, sí. Lleiza per la banda dreta, recupera Itxaso Egaña, que decideix anar-se ella soleta, Itxaso. Camp a camp, ara decideix passar-la i ho fa malament cap a la seva companya. Accés de generositat de la jugadora del Molins, que ara rep una patacada molt important per part de Lleiza. Queda estesa sobre el terra i riu. Una miqueta una acció violenta de les jugadores del Puig en Baix, que és normal també la impotència. No sé si us heu fixat que els àrbitres porten auricular. Sí. Cosa que, si no recordo malament, quan són partits de la Lliga Catalana no passa així. Ostres, has filat prim, Has filat molt prim. Jo diria que no, Uh-huh. És que ara els he vist parlant pel pinganillo, l'un a l'altre, que es deien coses. No em sona haver-ho vist en altres ocasions. Deixem de parlar de pinganillos, perquè hi ha hagut pena màxima a favor del Puig en Baix. Realment, ara mateix m'agafes fora de joc, no ho sé, David. Jo tampoc. Mira, li preguntarem al de la federació també, una altra pregunta. Una altra pregunta. I en serà Ainhoa García, una de les millors jugadores balears. Eivissenques, Marta Bermejo a la porteria. Gran aturada de Marta, que l'ha adivinat realment bé la direcció d'aquesta pena màxima. Marta Bermejo, que rep els aplaudiments del poliesportiu municipal. Sensacionals les tres porteres del Molins de Rei, Jugui qui jugui, ens fascinen a totes tres. Exacte, són les rotacions. Molins de Rei, escola de porters. Marta Bermejo és una jugadora nascuda aquí a la vila, que ha jugat en totes les categories inferiors. Des de petita ja, doncs, li ha agradat molt l'handbol, sempre doncs, ubicada com a portera. I té molt de futur. 23 anys, Marta Bermejo. Gol ara del Molins. Gol d'Aurora Bernabé. 33-20, guanyen les molinenques. Ara ataca el Puig d'en Baix, partit ensupit, queden poc més de dos minuts. Això ja està fet. Primers dos punts pel Club Esportiu Molins de Rei, gairebé assegurats. De fet, juga el Puig d'en Baix pel més centre de l'atac. Que bé que sona la pista. Clara, que no s'ha vist la jugadora tan corpulenta del Puig d'en Baix. Ni un, em sembla. Com? Que no ha fet cap gol, No ha fet cap gol, no. Realment, en el pot petit ja la bona confitura, i si no, doncs mirem... doncs, tens raó. Aquesta us ha agradat, no? Aquesta estàs millor, eh? Bueno. Anem millorant, vinga. Poc a poc. Som-hi, doncs, amb l'atac del Puig d'en Baix, per la banda dreta. Falta a favor de les Balears, partit molt ensupit en aquesta segona part. Sembla que mai es vulgui acabar. Llançament des de fora, que se'n va directament fora de porteria. Llançarà Marta Bermejo. Rep la pilota Aurora Bernabé, al servei d'aquest Club Esportiu Molins de Rei, de la Marea Verda. En aquesta segona part del primer partit de les fases d'ascens a categoria femenina, a la divisió d'Honor Plata. Ara ha trepitjat Maria González i també ha llançat malament el contraatac la portera del Puig en Baix. Queden 10 segons, 10, 9, 8, llançament del Puig en Baix que se'n va completament fora. Marta Bermejo podrà llançar el contraatac per Aurora Bernabé, que llença des del mig del camp. Final al poliesportiu municipal del Molins de Rei. El Club Esportiu Molins de Rei ha aconseguit els dos primers punts en aquestes fases d'ascens. A divisió d'Honor Plata, Club Esportiu Molins de Rei 33, Puig d'en Baix 20, partit molt plàcid per les entrenades Paris Arrabassa. És així, Esther Espinosa? Massa plàcid. Massa plàcid. No, David ni Guerrero. Ens ho esperàvem ni... És el que dèiem, que ens faltava tensió, eh? Sí. Doncs Adrià Casaín, ara sí, intenta agafar a qui puguis, entrenadora, capitana, jugadora, utiller...
Okay. Persona del Viu Molins que està fent les fotos, qui sigui, a peu de camp. Aplaudeix al Poliesportiu Municipal. Aquestes 150 persones que s'han reunit al pavelló de la Vila. El Club Esportiu Molins de Rei, veiem tota l'esportivitat entre les jugadores d'ambdós equips. No sé, amb quina jugadora et quedaries una miqueta, així, mirant les estadístiques, David Guerrero. Si mirem les estadístiques, ens quedem amb la màxima anotadora, que és la Sandra González. Sandra González, a mi m'ha agradat també la jugadora número 4, la Sandra Maria González. González. Ara fan el típic 1, 2, 3 Molins. I ara tindrem... Han baixat les canastes, no? Tindrem partit aquí al Club Esportiu. Entrenament, crec que és. Entrenament, exacte. Sí, és que estem a divendres, encara que no ho sembli. Exacte. Ja. Estem al xip de cap de setmana ja, però hem de recordar que estem a divendres. Precisament, ja que parlem del Club Esportiu Molins de Rei, parlem de bàsquet, recordar que també el sènior masculí s'està jugant l'ascens de categoria. Saluden al públic, ara mateix veiem a Marta Bermejo, saluden a les companyes que li han donat alè des de la graderia, que no ha fet gaire soroll avui, tampoc. No, han estat... Home, el partit no ha ajudat. Clar, tampoc era un partit no per... No hi havia gaire tensió. Veiem com fan exercicis d'estirament i veurem si el cable de la ràdio nostra ens arriba a zona de la banqueta, Adrià. Esperem que sí, deixem ni que sigui que estirin un moment, no, José? Vale. Com tu vegis. Tu ets el president de la Catalana? President de la Catalana, saludant també i felicitant a les del Club Esportiu Molins de Rei. Una miqueta, doncs... Veure, tan saludar, doncs tira una miqueta per les jugadores del Molins. Ostres, tu. Vale, gràcies. Sí, José, tenim a la capitana, ja, com d'acostuma, Inés Solana, partit plàcid, m'atreveria a dir. Bueno, sí, una miqueta, potser més del que ens pensàvem. Sobretot els contraatacs, que ja és el punt més fort del Molins de Rei, no estàs d'acord? I els ha costat una mica defensar aquests contraatacs, no? Sí, exacte, el contraatac és el nostre punt fort i sabíem que les teníem que superar en aquest tema i la veritat és que molt bé, sobretot en la primera part hem complert aquest objectiu i molt bé, molt contentes. Bueno, el primer pas ja està fet, ara queda demà i diumenge rematar-ho, no? Sí, exacte, això és un passet petitó i bueno, és començar bé, teníem de començar bé, era molt important i ara doncs demà igual o millor. Vale, perfecte, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres. Gràcies. Inés Solana, els micròfons de Viu Molins de Rei i Ràdio Molins. Aquestes eren les declaracions de la capitana del senyor femení d'handbol del Club Esportiu Molins de Rei en una transmissió doncs, que l'hem feta per Facebook, l'hem feta per Twitter. Twitter. Tenim algun micròfon que sona una mica. Però tot bé. Molt bé, doncs demà a les... A un quart de set era, no? Sí, un quart de set. Tenim l'horari per aquí, mare meva, mira que no t'ho saps. Un quart de set. Un quart de set a la tarda tindrem una apassionant Associació Deportiva La Jota, l'equip d'Aragó, contra el Club Esportiu Molins de Rei. Serà l'última oportunitat per enganxar-se a aquest ascens de categoria per l'equip La Jota, ja que han perdut precisament en el partit d'abans 26-25 contra el Mislata. I per tant, si volen optar a l'ascens de categoria, hauran de guanyar demà el Club Esportiu Molins de Rei, que si aconsegueix la victòria demà, ja es podria dir que s'han classificat, perquè les combinacions que s'han de fer per guanyar dos partits i que no et classifiquis és gairebé, com tu diria, impossible. Jo crec que és... Matemàticament hi ha possibilitats. Ho vaig fer l'altre dia, però són remotes. Clar, potser amb un empat ja és que se't complica, no? Una mica. Però amb dues victòries, quatre punts... En un principi la diferència... A més, passen les dues primeres. Sí. I la diferència entre, pel que s'ha vist, els dos partits que han hagut, la diferència entre les de Balears amb les dues de València i Saragossa és molt important. Vull dir que un empat també és molt difícil que es produeixi. Vull dir que jo crec que guanyant demà, el tema jo crec que està fet. Ara... s'ha de jugar.